Doncs aquí tenim la primera variant, on la pista de sempre marxa a la dreta i ens posarem cap a l'esquerra al primer corriol. Comença un petit tram amb marge de pedra i pedra als dos costats. Entrarem en una zona amb unes ziga-zagues, encara amb el sol i amb aquest tipus de terreny, fins a entrar a l'última part més boscosa, amb arrels i pedres molt ben posades, que veureu com us agradarà molt per tots els que tingueu ganes d'apretar una miqueta les dents i agafar fort el manillar. Uau! I seguim, Jo. Va. Déu-n'hi-do,
Ja, suba! Uah! Millor del que pensàvem, Ara, preneu-vos un calma, perquè tela marinera. Si baixeu gaire ràpid no us quedaran braços per la resta, A veure si arriba el Miquel. Què? Hi ha un tros, Chulo, chulo. És guapo,